passa, penyeta? Benvinguts a un nou vídeo per al canal. Avui estem d'ocasió totalment especial. Avui vinc endelantar Mr. Wonderful i tot. Micròfono, càmera sí, càmera allà, perquè avui, senyores i senyors, tenim una recepta molt especial. Feia temps que no fèiem un Teoria de la Cuina, que bàsicament és una sèrie on fem plats per gent universitària o fet per algun universitari, en la qual ens descobrim, perquè no te vaig a mentir, n'hi ha plats que he fet que no havia provat a fer-los mai. I avui és un d'aquests casos perquè avui, com heu vist en el títol, tenim un plat prou complicat, l'he fet molt poques vegades i no tan complex com ho vaig a fer avui. I sí, estem parlant d'un dels dinars més típics valencians, un d'aquests dinars que podreu sorprendre a la vostra penyeta i amigos, amistades fuertes, podríem dir, quan els convideu a casa. I és que avui anem a fer arròs al forn. I direu, Aitor, bueno, però com que arròs al forn? Ara, pim, pam, pum. No serà un arròs al forn qualsevol perquè tenim bon material. Comencem per botifarres de xert. No d'estes del Mercadona, no, tirros. Botifarres que s'estan descongelant, que són top, caneleta en rama. Un poquet d'agua de Mercadona tenia que tindre, pues un car, ¿no? Costilla carnosa troceada. Una creïlla. Mierda. Una tomaca de verduleria, d'ací de la meva verduleria de confiança d'Ulugi. Són congelats, però bueno, també tenim un poquet ahí, no? Un poquet que fa falta. Que no és el meu ingredient favorit? No, però també se li posa pel sabor. Tenim un cap d'alls que no és el meu ingredient favorit, però sí que pot donar-li un poquet de sabor, un poquito. No massa, però un poquito sí. Però ara sí que sí, tenim el millor ingredient de tots. El ingredient clau i que no m'he volgut quedar darrere en la qualitat d'este. Senyores i senyors, tenim 5 quilos d'arròs Circle, senyores i senyores. La gent d'arròs Circle que va veure que jo estava cuinant per ell va dir, no faràs un arròs al forn? I jo, pues això és el que volia fer. I van dir, en 5 quilos tens prou, mare meva gent, arròs de l'Albufera, arròs, bueno, Circle, que és una cooperativa de puta mare d'arròs de valencià. Ei, tenim així per a fer, ara sí que sí, el millor arròs al forn que podríem fer mai. I tot acompanyat, com no pot ser d'altra forma, en una cassoleta de fang típica per a fer un bon arròs al forn. Anem a començar. És la primera vegada que faig un arròs amb tants ingredients. Jo crec que tinc tot lo clau per a que m'isca bé i falta fer-ho bé, falta la pràctica, falta la veritat. Així que anem allà. Lo primer de tot és fer el sofregit, ¿vale? On anirà un poquito tot el saboret, tot el condiment dels ingredients per a donar-li ahí vida a l'arròs, no? Per lo que agarrarem la paella, sí, recent fregaeta, per fer-ho així tot, bueno, potser no està tan neta com jo pensava, agarrarem esta, que sí que és la meva paella, per a fer així tot, i no se mos pot passar, sobretot, l'aigua. Tindrem que posar aigua a calentar per a fer de caldo, no? Li tirarem un poc de safrà o colorant o el que puguem agarrar. I llavors, quanta quantitat li anem a posar? Bé, jo vaig a fer 2 plats d'arròs al forn, per lo que així li tindrem que tirar 4 gots d'aigua més una per la cassola. For the people. 1, 2, 3, 4 i una de regalet, no fa falta que estigui plena, per a completar l'aigua. Aleshores posarem en un foc això i li tirarem, jo tinc, senyores i senyores, no me mateu, ¿vale? O sigui, fins ara jo el vídeo l'estava pintant bé, el que passa que ara aneu a començar a veure aquestes carències que tinc culinàries. Preparado de paella, no tinc safrà de veritat, ja comencem les carències, tio. Així que enxufem ixe foc, perquè se vagi calentant, i mos anem a posar així. Lo primer seria pelar la creïlla, estaria prou bé. Claro, perquè tu imagina't, no? Me poso jo i poso la creïlla sencera i sense més. Sé que, claro, per així és bonico, per darrere no és tan bonico, però està bé, no? Tindre un delantal un poc més pro. Agarrem un ganivet, perquè així, pues ho fem així a mà. Que podria agarrar un pelador que me costarà 80 cèntims? Sí. Que ho he fet? Duc mig curs així i encara no he anat a comprar-lo. Possiblement me menge mitja creïlla menys per pelar-ho jo, però anem allà. Ahí. L'aigua realment a mi l'estem posant massa pront, també vos dic, després s'haurà d'esperar. Bueno, conforme se puga, Així envia ànims a la gent que no se mos dona especialment bé el tema de pelar i mos apanyem com podem, amb sort de no tallar-nos, que de fet quasi me tallé. Ara, aleshores, tallem en rodanxes la creïlla, ¿vale? Des que siguin molt grosses, perquè ens interessa que estiguen fetetes, no? Després, claro, el primer element per a fer el sofregit i tal és el cap d'alls, el que passa que posar-ho sencer per a sols 2 plats i que a mi tampoc m'acaba de flipar, a mi no és la millor idea. És la primera vegada que estic obrint això, In my life. It's alive! Perdó.
Mira, això ja s'està calentant, és que això la idea és tirar-li així un poquet de tal, per donar-li coloret. Saps? Un poquet ahí. I sal. A mi se m'ha complicat la sal, a lo millor. On entra entre l'oli. I el de l'oli ja està així. Pues no tinc sal. La sal ja no està així. Pum, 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 yeah, de l'oli, ja no tinc la sal. Això serà sal? Sí, és sal. L'aprofitarem. Així això d'aspirar antes quedan 10 minuts no m'ho claveu, en plan Masterchef. Què tinc que fer, un poquet per a que se dore o com? Però tot? No, jo agarraré unes poquetes. Vull dir que no és el sabor que més m'agrada. Bueno, cada recepta uno la fa com vol, no? Llavors, pues jo no li posaré tant d'això. 2 dents i ja està. 3 dents, ja està. Au, vale? Anem a sofregir, però que pues, té que haver oli, gent. O sigui, anem a fer un arròs al forn en qualitat, pues no escatimem, anem a fer-ho bé. Vale, i tot, tranquil. Això ja comença a estar calent, per lo que realment ja podríem agarrar-hi i nada, i bé, no? Plan, deixar-ho ahí al 1, no? O al 2 ahí. Un pas important, ja que potser la gent m'està dient, no sé què. N'hi ha gent, de fet n'hi ha prou gent, que això el que fa, los garbanzos, no m'hi sent valencià, pèsols, és els fa en una aigua banda i després es posa. Pues ma mare m'ha dit que el que feia en casa ella és tirar-ho directament a l'arròs al forn, i pum, i ho deixa ahí. Sé que potser molta gent no està profit, però jo vaig a fer-ho així, per què? Perquè venim a provar. Si està bé, pues ho diré, si no també, pim, pam, pum. La botifarra serà l'últim, perquè la botifarra el que li passa, si està molt de temps, com que se rebenta, i realment ma abuela ni siquiera la fa, sinó que la posa al forn i en el forn ja se fa. O sigui, que serà l'últim detallet. Tirem això. Ahí, bueno, pues encara no està molt fluid, diguem això, no? Que m'he posat delantal pues, perquè ahir vaig anar tot el dia en unes taques d'oli ahí que me vas donar compte i vaig dir, carai, tot, pues, collons, posa't un delantal, no? Perquè gel de l'oli. Ahí està, que agarra saboret un poquito, pim, pam, pum. Sabeu el que feien a casa meva? Tirar-li llonganissa. Llonganissa, quan no mos agrada mucho a mi molt destacar, pues llonganissa. Jo això, jo vos dic, saber per sabor, jo això no m'ho menge. Perdó si algú li estic fallant, però si algú se pensava que no, això no m'ho menge. No m'ho menge. I podem tirar, jo que sé, alguna espècia, m'ho flipem, li tenim alguna espècia. Ajo y perejil. Detall. Poco de pimiento, tampoc m'ho flipem, Hasta després per la carn. Això el que podem anar fent és tirar l'arròs. Vaig a agarrar el got. Claro, és que este paquet d'arròs cèrcol, agraïdíssim, és enorme, és brutal. Aleshores jo crec que per agarrar-lo, que me dona por i tot, trencar-lo, és clavar així en el got a lo bruto. Albufera, cooperativa, bona gent, bonicos, que me voleu, no? Aquí l'arròs cèrcol no sols tenen este paquet, i paquets més xicotets, evidentment, sinó també lo guapo són com uns pots de 5 quilos d'alumini que són tremendos. Per lo que... 1 i 2. No me vaig a quedar en fam avui, Ja vaig avisant que avui no és el dia en el que me quede en fam, Vale, tenim això ahí. Per tant, això ho anem a llevar ja. Anem a tirar la creïlleta. És que se m'està passant algo, jo crec, Hòstia! La gent que me seguiu en Twitter ja ho sabeu, però jo soc un cagat. Ahí està, serà la creïlla, pues ja té un sabor especial, ja no és un oli qualsevol, ja és un oli un poc condimentat, eixa aigua ja està calenteta, tal... Suficient, que no m'agraden tant. I tirem un poc de sal per ací. I ara, gent, la clau és que quan estem acabant de fer tot això, que ja veu que no és tan difícil, sinó és tenir en compte uns quants ingredients i anar fent-los al seu ritme, és anar encenent el forn, Ara no se mos passa, Tirem la carn, ahí està. Un poquito de género. Aleshores, ahí, jo sé que la foto lo bonico seria el cap d'all seguit o fet enmig, però ja vos dic que no és el meu preferit, aleshores pues jo vaig a evitar un poquet d'aquest pas. Hi ha espècies de lo que mos vulguem nutrir. Un poquet de sabor, d'alegria, de vivències, d'experiència, de comunitat, germanor. Posem dalt i baix i es posem, pues què posem, a uns 200 graus? Pues a uns 200 graus, penyeta, lo que siga, no ho sé, tio. La vida és una improvisació total, no sé si vos havíeu arribat a aquesta conclusió, però la vida és una improvisació constant en el dia a dia, en tot. I pues mostra d'això és un poc el que estic fent. Sabeu el que m'agradaria? I que me dé una crosta, tio, de pego, tio. Encara no he provat una crosta, que bàsicament és un arròs al forn, però una crosta d'ou i algo més damunt. Gent de pego. A mi la botifarra, sabeu el que m'agrada fer? Agarrar un poquito
restregar per tot l'arròs. I una cosa que també podem fer, tomaca, un poquet passar-la ahí perquè tinga més sabor tot. Claro que sí, és que n'hi ha que tenir mentalitat auró, tio. Ahí està. Estirem. I així, li peguem una repasseta ràpida, però agarra el sabor de la tomaca també. I de veritat, quant de temps ha d'estar al forn? No ho sé. Jo saber el que vas fent, ho tire i vaig mirant, potser mitja horeta, per ahí, tenia que veure que el caldo ja s'ha absorbit, no? Botifarra de xert, gent. Vaya poble i vaya un embotit. Comença un poc el twister, com li vull gaudir, i ja tiren la botifarra per acabar la broma ja, Ei, tot s'ha de dir, no està mal això, no està mal, apunteu, estava apuntant, boli i llibreta, no? Fent-ho pim-pam-pum. Saludos pa ma mare, pa ma abuela i pa Foloi, que són de qui he vist els arrossos al forn, que m'he menjat en ma vida. Per suposat, este oli, no se desaprofita, este oli se posa dins de tot este arròs, este condiment, per a, com dic, aprofitar-ho. També us recomano el vídeo que va fer Emili Pitiflàutic per a un repte dels influencers fent un arròs al forn que va quedar espectacular. De fet, vull vaig a veure-lo, Emil. És que no paramos aquí, entre penyeta, què passa? Creadors de contingut, poblet.info, entreu, pim-pam-pum. M'està sabent mal perquè a veure si algú se pensa que jo me col·loque, me posa algo per fer vídeos, saps? La gent no me vol saber a les 8 de matí que jo tinc aquesta energia. Yeah, the loli, ja està així. Com estàs? Penyeta, mos apropem cap al procés final de l'arròs al forn. L'última vegada que vaig fer arròs al forn ho vaig fer en una cassola de vidre, perquè és el que tenia, i a meitat de fer-se en el forn, pum, se va trencar i se me va caure tot. O sigui que els recuerdos no són els millors de l'últim arròs al forn que vaig fer i volia, si feia un altre, després de molt temps, volia fer-ho en productes de qualitat. Sí, senyor! Apaguem els focs. Moment clau. Anem a repartir de forma sistemàtica els ingredients. El caldo, cuidado que ara ve un procés difícil, Ve un procés en el qual la podem liar, és un factor clau que la podem liar. Tirem el caldo amb cura, amb cura, però no sé com fer-ho perquè ho vegeu, així no. Que se quede repartit bé i que no sobrepasse. Vale, ahí, important. Veieu que me queda un poc, però sabeu què passa? Que està a punt de rebassar. I si a mi se me rebassa, me cau, i a l'estar posant-ho ahí pot ser molt perillós. Obrim i anem a fer la introducció, gent. El pols és clau així, Que plaer visual, penyeta. Vos juro que és lo més difícil, perquè és quan se te pot anar tot. Té que tenir molt de pols i molta cura. A punt de la tragèdia. He anat a comprovar com estava l'arròs al forn i se m'ha caigut la bandeja. A 220 graus que està això. Encara li queda estar líquid, és que encara li queda estar líquid, tio. Que ja són les... En què se partisca està de ferro ja, total. Mira que l'última vegada se m'ha partit la puta cassola. I he estat al borde de que torni a passar una desgràcia en l'arròs al forn, menys mal. Bueno, penyeta, jo crec que ja és suficient. Ha estat uns 45 minuts al forn, per lo que ha estat uns, diria, 35 a 220 graus. I ara, els últims 5 minuts l'he apagat perquè se deixi reposar en el calor que queda. Doncs que acabe, no?, de fluir. I bueno, això també va un poc en funció de quan tinguis fam. Jo ja tinc una fam que no me l'aguante, i a més me tinc que anar en un rato. Així que jo crec que és suficient com per a traure-lo. I ara, amb habilitat, simpatia, bon humor i un poc de cura, espectacular. Espectacular la cremada també que m'he pegat, Impressionant. Que espectaculo! Impressionant. Vaig a pegar una culleradeta. Espectacular. Està molt bo, Està pràcticament com si estiguera fet de casa, de tota la vida. Li tiraria a mi un poc més de sal. A qui li agrada el cap d'all, doncs que se posa ahí enmig. Però bé, aquest ha sigut el meu arròs al forn. Espero que vos hagi agradat, espero que vos hagi exercitat un vídeo de cuina un poc més enrevessat, no? Així, torna a mostrar. Ahí està l'arròs al forn. Impressionant, molt recomanable. Ja heu vist que no és tan complicat, sinó que estem en compte els ingredients que abans en l'ordre i ximpum catapum. Així que res, moltes gràcies per veure el vídeo, espero que us hagi agradat aquesta assignatura de cuina
i espero que ens veiem, no? Un poquet en el pròxim vídeo, un poquet ahí, pim-pam, doneu-li like, espereu-vos el dimarts un nou vídeo, a veure que tenim també nou de cuina. Vinga, adeu, panyeta!